soc la Rosa Mari Tejedor, soc mestra artesana teixidora i el que faig és això, faig servir telers d'aquests de baix llis per fer bufandes, xals, colls, mantes pallareses, ponxos, bueno, etc. Faig el que em sembla amb els fils. Vaig començar d'una manera molt tonta. Molt tonta. Es va unir les necessitats i les ganes de viure i treballar a Ginestarre. Quan jo vaig venir a viure aquí, al Pallars, que gairebé això fa uns 27 anys o una cosa així, doncs al poc temps d'estar aquí va venir una amiga meva i com que no sabia què fer amb un teler petit que tenia ella, me'l va portar i em va dir veure que aquí m'hi cabria i tal i qual i no sé què, llavors a veure si em va donar 4 nocions amb allò i entre allò i després vaig veure que amb aquell teler no podia fer res perquè no valia res, vull dir, era molt així, molt nyigui-nyogui. Doncs molt fàcilment vaig trobar aquest teler que té uns 100 anys, el vaig trobar molt a prop d'aquí, en un poble d'aquí davant, i Lleret, i bueno, i no sé, llavors doncs a poc vaig anar amb cursos i sobretot doncs molta voluntat i constància i també molta plaer. Veus ara? Aixecant el fil, canviem la canilla. Aquí hi havia, gairebé en cada poble, no et dic en un poble així tan petit com Ginestarre, bueno, que també havia sigut de molta gent, aquí no en tinc constància jo que hi hagués ningú, però per exemple a Ribera sí que en sé, i en molts pobles hi havia un o diversos teixidors. Les dones el que feien era el fil, filaven. Això, el cànem també el filaven i el que més, doncs això, la llana, per exemple, portaven un fust perquè no els agradava, aquí tinc una filosa, però aquestes no els agradava perquè, bueno, jo, la que em va ensenyar a mi a filar era una senyora que vivia, està morta ara, aquí baix Esterri, i amb els fusos, saps, amb el que és l'uso, diguéssim, un fus, doncs feien la llana, filaven la llana, perquè llavors anaven a pasturar o el que sigui i se la podien posar al davantal o les nits de l'hivern que són tan llargues i això, doncs llavors al foc o el que sigui, doncs anant filant. Sí, sí, sí. I em sembla doncs que la vaig encertar doncs, quan vaig canviar això, vull dir, el treball a fora de Ginestarre amb això, no? Amb el treball aquí dintre i bueno, per mi no hi ha lloc millor on m'estic al taller.